Hola a tothom, sóc el Manel, el responsable tècnic de l'empresa de Falgueres i Visuals. Aquest matí, justament, parlant amb la Mercè, em diu, hòstia, Manel, podries fer algun missatge pel tema del VR, que aquest any el cancel·lem, que volem fer un vídeo en qual tots els participants i organitzadors, doncs cadascú digui alguna cosa sobre el VR. Com és que et digui, Mercè? És que, només que, gràcies, que sempre heu apostat per nosaltres com a empresa, que per mi sempre ha sigut, bueno, molta gratitud cap a l'Ajuntament de Sant Llorenç d'Hortons, perquè sense ser ningú i sense conèixer-nos, pues, vau apostar per nosaltres. La situació actual, pues, mira, ens porta, pues, això, que un acte de la terra, un acte que ens representa, vull dir, que és nostre, pues, que s'hagi d'anul·lar, amb el qual, pues, jo sé que vosaltres fiqueu tot el vostre esforç per tirar endavant, pues, any rere any. Aquest virus, pues, mira, s'ha portat això. Ara toca estar a casa, perquè és l'única manera de combatre. Però mira, l'única esperança que ens queda és aquesta, que l'any que ve, pues, mira, tornarem i farem el VR 2021, pues, amb més ganes, amb més força i amb molta més il·lusió. Què vols que et digui? Vinga, fins ara, salut!